El Rec amb les Arcaldes va tornar a golejar diumenge en la novena jornada de Nacional Catalana, tot i que aquest cop el partit era especial, ja que es tractava del derbi amb el Vigues. Al pavelló de la Torre Roja i davant el nombrós públic que no es va voler perdre el derbi, els calderins es van imposar els biguetans per 7-0. Una victòria que els consolida al capdavant de la classificació. El vestidor de la gent està molt contenta. Seguim amb la ratxa de 9-9 de partits guanyats i avui era un partit per nosaltres molt complicat. Al final sí que la classificació nosaltres estàvem primers, el Vigues estava més a baix, però al final és un derbi. Ens ha sorprès una mica la sortida del Vigues en zona, se'ns ha trencat una mica, hi havia un punt d'ansietat, però bé, a mitja part penso que ho hem parlat bé, ho hem sabut llegir i a partir d'aquí hem sabut portar el partit i al final 7-0 penso que és un resultat just pel que s'ha vist. Urbano al 14 obria la llauna pels de casa després d'un inici on el Vigues va agafar per sorpresa els de Can Dami. Alexandre aconseguiria el segon després de l'expulsió d'un jugador biguetà. Ortells, en tres ocasions, sentenciaria pel Caldes. I Escrigues i Roger arrodonirien la golejada. El Caldes està en una situació que tot els hi surt bé i es nota que estan enratxats i amb molta confiança i realment estan fent un molt bon joc. Però per contra, avui crec que nosaltres hem plantejat molt bé el partit. Penso que hem fet molt bon partit. Penso que el resultat és excessivament exagerat. Ells tenen molt gol, nosaltres ens falta. Hem arribat moltes vegades, però ens ha faltat, no? Llavors crec que hi ha hagut una cosa que és decisiva, que és segur l'actuació del senyor col·legiat, de l'àrbit. Precisament l'actuació arbitral va aixecar suspicàcies entre els jugadors de Bernat Bosch. L'àrbitre assenyalaria 3 targetes blaves, 5 faltes directes i 2 penals en contra dels biguetans, que encendrien els ànims. La targeta blava que ens treu penso que és excessivament rigorosa. Després ens pita un penalti de retenció del porter que no és i després compensa l'altra àrea quan el resultat ja està totalment decantat. Ens treu una segona targeta blava que és l'única persona del pavelló. Bueno, crec que tothom ha pogut veure, no? Realment com l'àrbitre ha pitat més a favor d'Alcaldes que a favor nostre. Una derrota que enfonsa el Vigues en l'última posició de la taula i que reafirma el liderat del Rec amb les Arcaldes.